Ara em dic meva. Hem fet un joc amb les claus. Molt bé. Quins fons heu posat? Les flors i el mar. Molt bé. I què havia de fer el gatet per seguir el ratolí? Sí. Vale. Molt bé. Aquests són els dos jocs que heu fet? Sí. Molt bé. Us han agradat? Ja. Hola, sóc l'Eloi. Hola, sóc en Sergi. Hola, sóc la Nion. I avui hem fet un ocell que piula quan li baixes la cua. I hem fet una cosa nova, que aquest sensor, quan no toca baixa, pues piula. Molt bé. I com ho heu fet? Amb quin programa? Escrats. Vale. I avui hem fet servir calaixos nous, no? El bloc de sensors. Sí. I el d'operadors. Sí. Una mica més complicat, eh? Però al final ens anem en sortir. Allà va dalt de tot? Què passa si va dalt de tot? Ui, lluita que puja!